Així estime. T'estime amb el pensament. T'estime amb la paraula. T'estime amb la potència de l'acte que no és. T'estime amb veu callada, amb llàgrimes als ulls. T'estime amb un somriure. Per mi, tu ets la llum. El meu amor és pur, amb joia gran t'estime, que l'ànima em plena i em fa vessar el cor. Així és com t'estime, així és el meu amor. Com a magnànim rei, camisa blanca. Havent vist el blanc senyal hi acudiré, i lleument reclinaré el meu cap sobre la camisa blanca que no hauré de traspassar. Com a magnànim rei em quedaré a la porta de la ciutat convençuda que confiada es lliura, imaginant els seus tresors, sentint el seu batec, reconfortant-me amb el seu perfum, calladament viuré la joia. A la porta em sentiré rei, no caldrà que entre. El teu sí, on em reclinaré, serà el meu tron. La teua mà sobre el meu cap serà corona. La teua aquiescència serà el meu sceptre.